recordando aquella vida tan sencilla que vivía cuando tenía 11 años. Recordando aquella vida que existía a la escuela pels carrers y pels camps. Me preguntat cap a on ens ha portat aquest ritme accelerat de tecnicismes i sorolls. Me preguntat com era jo. I caminant per aquests barris de nostàlgia, al barri de dalt i l'estació, des d'aquella muntanyeta que es veu la platja, allí jugàvem a inventar-nos altres mons. M'he preguntat cap a on ens ha portat aquest ritme accelerat de tecnicismes i sorolls. M'he preguntat perdent les empremtes de la lluita pel record. M'he preguntat cap a on ens ha portat un oblit justificat de qui vam ser en aquells mons. M'he preguntat, m'he preguntat, m'he